Jo vaig estudiar una llicenciatura, com es deia abans, que és la de psicologia, i ho vaig estudiar per poder entendre el comportament humà. Això em va portar a formar-me amb unes tècniques, que són les tècniques de neuroimatge, per estudiar el cervell de les persones, que és la base del comportament humà. Amb aquestes tècniques de neuroimatge, de manera no invasiva, pots aprendre el que està passant dintre del cervell de les persones i, sobretot, el que està passant a les persones que tenen algun tipus de patologia de salut mental. Llavors, la meva formació va ser primer a nivell acadèmic com a psicòleg i com a psicobiòleg bàsic i després en el camp del que en diem neuropsicologia i tècniques de neuroimatge. I aquest aprenentatge va coincidir en un moment en què aquestes tècniques començaven a ser molt populars entre la comunitat científica, i el vaig anar fent entre centres de recerca privats en aquell moment, algunes estades a l'estranger, i després, sobretot, estudiant molt per poder aprendre com funcionaven aquestes tècniques i quines utilitats tenien, que al llarg dels anys ara ja s'han popularitzat molt més. Una de les nostres línies de recerca principals és el trastorn obsessiu compulsiu. El trastorn obsessiu compulsiu, o TOC, per les seves sigles, és un trastorn en què les persones, com el seu nom indica, tenen idees obsessives, és a dir, idees que no se les senten com a pròpies, però que no poden deixar de pensar-les, que els generen ansietat, malestar. Aquestes idees poden ser de diferent tipus. Poden ser simplement que el fet de veure algunes coses que no estan ben endreçades els generi malestar, o pot ser simplement que pensin coses que ells saben que no tenen sentit, però que no poden evitar pensar, com que si no toquen la porta un determinat número de cops passarà alguna cosa dolenta a la seva família, no? Aleshores, aquestes obsessions generen unes compulsions, que són unes conductes repetitives que es fan per alleugir aquesta ansietat, no? Llavors, doncs, per exemple, poden tancar la llum 4 vegades, o 6 vegades, o 8 vegades, o 1.200 vegades, poden arribar a extrems molt bèsties, o poden passar-se el dia endreçant les coses perquè estiguin en un ordre exacte o rentant-se les mans molts cops, no? És a dir, tothom té imatges, suposo, de pel·lícules o d'obres de teatre que parlen del TOC. El que fem nosaltres és estudiar el TOC des del punt de vista d'alteracions del cervell en el TOC, i el que fem és intentar definir una miqueta quins circuits cerebrals estan alterats en el trastorn obsessiu compulsiu. És una mica absurd parlar si una cosa és genètica o si és ambiental. El nostre cervell té uns determinants genètics importants, lògicament, perquè les cèl·lules del cervell funcionen gràcies a l'expressió d'uns certs gens, i el nostre cervell està en un entorn que determina com reacciona. Per tant, sempre és la interacció de les dues coses. Per tant, parlem de risc genètic, de risc ambiental, i quan els dos riscos són alts, doncs pots desenvolupar un trastorn. Sabem que hi ha gens implicats amb el TOC, és a dir, que el fet de tenir algun tipus de genètica concreta fa més fàcil, més probable, però no determina necessàriament que hagis de tenir el TOC, i sabem que hi ha alguns factors ambientals, per exemple, els factors estressants són un factor ambiental de risc, no només pel TOC, sinó per molts tipus de trastorns de salut mental. Actualment, el TOC, hi ha tres grans grups de tractament. Un seria el farmacològic, l'altre seria el psicològic i l'altre seria el neuroquirúrgic, no? El neuroquirúrgic és pels casos més extrems, els que no han respost ni al tractament farmacològic ni al psicològic, i el farmacològic i el psicològic tenen una efectivitat similar sempre i quan estiguin ben fets. El farmacològic es tracta generalment amb uns fàrmacs que són antidepressius, els inhibidors selectius de la recaptació de serotonina, que tot i que siguin antidepressius, també tenen un efecte antiobsessiu, d'acord? Amb unes dosis una mica diferents, d'acord? I la teràpia psicològica que es fa servir és una teràpia, la que té més evidència de que funciona, que és la teràpia cognitiu-conductual, concretament un subtipus que és l'exposició amb prevenció de resposta, que es tracta d'exposar les persones a aquelles situacions que els generen ansietat i deixar, no?, que aquesta ansietat pugi perquè després es normalitzi, que la gent vagi aprenent a enfrontar-se i a desenvolupar alguns recursos cognitius per enfrontar-se en aquelles situacions. I moltes vegades en el nostre entorn el que es fa és combinar totes dues tècniques. Al final de tot, si res d'això funciona, hi ha la part neuroquirúrgica, i actualment, dintre de les diferents tècniques neuroquirúrgiques que hi ha, una que està funcionant
prou bé és posar electrodes, no, amb el que es diu estimulació cerebral profunda, no? Posar electrodes a determinades regions del cervell, que el que fan és una miqueta marcar el ritme al que han de descarregar les neurones d'aquella part del cervell, i això, en aquests casos que no han respost al tractament, pot arribar a millorar molt els seus símptomes. Les tasses de no resposta no són molt freqüents, és a dir, generalment la gent respon, si no a la primera estratègia terapèutica, a la segona o a la tercera. Que respongui no vol dir que es curi del tot, vol dir que li disminueixen els símptomes i ho pot fer tot més suportable, d'acord? Hi ha alguns que sí, que poden desaparèixer pràcticament els símptomes, no? El que passa és que, clar, estem en el nivell que està a l'Hospital de Bellvitge, que és un hospital de tercer nivell, i aquí arriben pacients molt severs que no han respost a tractaments, amb la qual la tassa de no resposta que tenim aquí sí que és més alta que en d'altres centres, i per tant les cirurgies aquestes es fan en alguns casos aquí. Sí, sí. Jo estic a Bellvitge perquè ho vaig triar. Jo vaig entrar en el sistema de recerca gràcies a unes ajudes competitives que donaven unes institucions, no, finançadores, però jo podia triar on volia anar i vaig decidir venir aquí a Bellvitge. Coneixia alguns investigadors d'aquí, i a part el valor que m'aportava estar aquí era bàsicament la combinació d'estar amb poder fer recerca en un entorn clínic. Si el que tu vols és fer recerca clínica, necessites la proximitat dels clínics per poder treballar amb preguntes clínicament rellevants, és a dir, que vagin realment dirigides a respondre les necessitats clíniques de millora del tractament o del diagnòstic d'aquests pacients. El que em permet, per tant, treballar en aquest entorn és bàsicament dues coses, que són les principals que volem fer nosaltres. Buscar marcadors d'imatge que ens permetin afinar el diagnòstic o el diagnòstic del subtipus de trastorn obsessiu, i després definir molt bé els circuits alterats en aquest subtipus, d'acord? Per també buscar estratègies terapèutiques que vagin dirigides específicament en aquests circuits, que no necessàriament han de ser neuroquirúrgiques, no? Una electroda que vagi a un lloc concret, sinó que a vegades es poden buscar estratègies psicològiques o farmacològiques que facin més pes en un tipus de circuits o en uns altres. Per tant, poder definir aquests circuits, poder mirar quines estratègies afecten millor en aquests circuits i mirar si els estan afectant o no, això és una cosa que no es pot fer en un entorn que no sigui un entorn mixta, no? Que tingui la part de recerca i la part clínica. Els que fem ciència valorem moltes vegades la importància de la nostra feina per la qualitat de la revista on publiquem els nostres treballs, però aquesta és una manera que ens obliga el sistema de finançament moltes vegades a fer-ho així. Llavors podria dir-te d'alguns assoliments que han sigut d'impacte perquè la revista on s'ha publicat ha estat bona, no? Ara bé, no considero que cap d'aquests assoliments realment hagi canviat la vida de ningú. Soc molt honest amb aquest tema. I és que la ciència avui en dia és una cosa de molta gent treballant i aportant cadascú una miqueta. Si hagués de destacar alguna cosa, seria que al llarg d'aquests anys hem aconseguit formar gent i vendre una miqueta aquesta visió de que els trastorns mentals es poden estudiant el cervell. I això, a poc a poc, hem anat convencent a la gent, i sobretot a la gent jove, que han anat agafant aquesta filosofia, i cada vegada són més les persones que estan treballant en aquest sentit. I la feina de la gent que estem treballant ara i la gent que vindrà després anirà sumant per aconseguir realment fites importants en aquest camp. Crec que hi ha dues metes, una més a nivell científic i una més a nivell del que deixes, no? És una mica semblant, però a nivell científic sí que voldria que d'alguna manera les investigacions que hem estat fent aconseguissin veure com la clínica psiquiàtrica, o sigui, la feina clínica en psiquiatria i en psicologia es mira més de prop al cervell. La psiquiatria i la psicologia fins ara són dues disciplines clíniques que estudien molt poc a l'òrgan afectat del cos, és a dir, és com si un hepatòleg no mirés el fetge, no? Pues una miqueta l'estudien de manera indirecta, a través de la conducta, però després el cervell el miren poc, perquè bàsicament no hi ha eines ni índexs que li permetin tenir una informació que sigui
d'utilitat clínica. No? El que voldríem veure és que aquesta feina que estem fent permeti doncs, donar, com si fos una espècie d'analítica de sang, doncs una analítica del cervell, que alguns paràmetres siguin d'utilitat a l'hora de que el clínic pugui fer un millor diagnòstic o una millor orientació terapèutica, no?, per a aquella persona. Aquest és un objectiu que sí que voldríem, que potser no l'aconseguim nosaltres només, però sumar, contribuir en això. Hem canviat una miqueta la manera de treballar o de la manera d'enfocar els trastorns psicològics i que la gent jove, doncs, saber que hem contribuït a que tinguin una visió, doncs això, que consideri el cervell de manera prioritària, però que també que no tingui una dualitat entre, per exemple, genètica i ambient, sinó que consideri tot integrat i que aconseguim deixar doncs, una espècie de llegat amb el grup o amb d'altres grups, no? Amb les relacions extenses que tens amb d'altres grups, que vegis que la gent enfoca les coses d'una determinada manera i amb uns objectius concrets, perquè pensem que val la pena fer-ho així.